La Unió Esportiva l'Alcúdia ha guanyat a la Unió Esportiva Carcaixent per 1-2. El partit en el 4 camins va estar molt disputat per part dels dos equips. Un duel per aconseguir el control de l'esfèric, en el qual els dos equips necessitaven dur-lo en contra al seu terreny de xoc. Els locals aprofitaren els llançaments per a demostrar el control aeri, mentre que els visitants confiaven en l'atac per a sorprendre els defenses. Al cap de 20 minuts, l'àrbitre senyalava un penal a favor del Carcaixent i Da Silva avançava els locals en el marcador. Uns minuts després, Juancar agafava el baló dins l'àrea i igualava el marcador. Al temps de descans, el resultat era de 1-1. En començar la segona part, al cap de 10 minuts de xoc, els locals es quedaren sense un jugador. Víctor va ser expulsat després de rebre una segona targeta groga. Finalment, Carrasco, després d'una bona carrera per la banda, finalitzava amb un gol per culminar la remuntada de l'Alcúdia. Amb aquest resultat, el Carcaixent suma la seva quarta derrota consecutiva.